Hola, bona tarda. Benvinguts a tots a aquesta sessió d'avui, organitzada per l'oficina Next Generation d'Acció, de la qual sóc el responsable. L'oficina Next Generation, pels que ja ens coneixeu, pels que no ens conegueu, és una oficina que s'ha muntat buscant el màxim retorn econòmic del pla de recuperació Next Generation cap a les empreses catalanes. És una oficina que el que fa és aprofitar tot el que es defineix al pla de recuperació, anar organitzant informació, anar fent difusió de tot el tipus de convocatòries i, sobretot, fent molta feina individual de fer el matching entre les convocatòries concretes i a les necessitats i els projectes de les empreses amb les quals parlem en el dia a dia. Doncs, abans de començar, a mi m'agradaria comentar-vos dos o tres punts molt concrets. El primer és, ens trobem molt sovint, el pla de recuperació té dues grans temàtiques, que és transició digital i transició ecològica. Llavors, les empreses ens pregunten, deu haver moltíssimes convocatòries de transició digital i transició ecològica? Doncs no. La resposta és que, sobretot quan parlem de convocatòries genèriques, transversals, que puguin entrar empreses de molts sectors, trobem molt poques convocatòries. Principalment, les dues més clares que tenim identificades i que a més són recurrents perquè estan sortint cada any, són les dues de les quals parlarem avui. IDI, que és per plans de sostenibilitat, i Activa Financiació, que és per plans de digitalització. En tots dos casos estem parlant d'empreses industrials, és a dir, CNAs industrials o de serveis a la indústria. Aprofito per dir-ho i em sap greu per si hi ha assistents que no siguin d'aquests sectors que no podran aplicar aquest tipus de convocatòries. La sessió d'avui ens fa particular il·lusió perquè portem ja un any i mig amb l'oficina Next Generation i estem en un moment que estem començant a refinar coses, estem començant a anar una mica més enllà del que vam fer l'any passat. I aquesta sessió és un exemple, perquè el que hem fet és que gran part dels assistents que esteu ara connectats sou empreses que en els últims 5 anys heu aprofitat els cupons d'acció amb temàtiques de digitalització i sostenibilitat. I quina millor continuïtat per a empreses que ja heu fet una diagnosi en digitalització o en sostenibilitat que ara, si és el cas, i si quadra, i si voleu tirar endavant aquest tipus de projectes, anar a les convocatòries del Ministeri, anar un pas més enllà a convocatòries que de vegades poden ser molt grans. No sempre, poden entrar moltes pimes. Fent un històric d'IDI i Activa, els dos últims anys, perquè tingueu una idea, hi ha hagut 87 empreses catalanes que han guanyat projectes en aquestes convocatòries. Un 81% d'aquestes empreses són pimes, és a dir, no penseu en cap moment que és només per gran empresa. I aquestes 87 empreses, l'import econòmic que han obtingut representa un 31% del total de l'Estat. I aquesta és clarament la nostra intenció, que el màxim vingui a parar cap a empreses catalanes. Tot i així, tot i que hem tingut un 31%, pensem que podem millorar, pensem que podem anar més enllà, i el que hem fet aquest any és, en primer lloc, parlar amb el Ministeri, reunir-nos amb ells, conèixer què havia passat l'any passat, perquè tot i l'èxit que estic parlant, va haver un nombre important d'empreses o de sol·licituds que van ser rebutjades, i veure també els motius de rebuig. Veure els motius de rebuig i veure també els motius o els casos d'èxit o les temàtiques de projectes que estan presentant les empreses, perquè de vegades pensem que tot ha de ser altíssima tecnologia i no té per què. De vegades estem parlant purament d'incorporar tecnologia de mercat, tal qual. I fins i tot el que hem vist és que en la part de digitalització, tot i que sigui industrial, estan entrant molts projectes que tenen un component molt important de software, que tenen un component molt important de connectar tota la part productiva, per exemple, amb l'ERP de l'empresa. Llavors, el focus de la sessió d'avui és eminentment pràctic i el que volem és ressaltar aquest tipus de qüestions. No fer perdre el temps a ningú. Si la convocatòria quadra, saber com haig de fer per presentar-me amb màximes garanties d'èxit i, si no quadra, no perdre el temps en projectes que no encaixin amb la voluntat de la convocatòria. La sessió constarà de 4 parts. Ara donarem pas a la Sandra Pérez del nostre equip d'Indústria 4.0, que us explicarà una mica què hem fet per potenciar tota aquesta temàtica
a Catalunya. A continuació estarà la Cíntia Villafanya del nostre equip Next Generation, que us explicarà ja sí les convocatòries concretes IDI i Activa Financiació i el que us deia abans, els consells pràctics de cara a la convocatòria, que està prevista aproximadament d'aquí 15 dies. Estem parlant, ens han dit meitat d'abril, no sé quan, però el que està clar és que serà al llarg del mes d'abril. I per últim tindrem uns casos d'èxit amb empreses guanyadores de l'any passat. Des d'aquí agraeixo moltíssim la seva participació i un torn de preguntes. Les preguntes que no es puguin respondre aquí, no patiu, les contestarem per e-mail totes. I si em pregunteu si la sessió estarà gravada, sí, la gravarem també, sempre les gravem i les posem al nostre canal de YouTube. Res més per part meva. Que tingueu una bona sessió i gràcies per connectar-vos. Endavant, Sandra. Gràcies, Xavier, i bona tarda a tothom. La meva intervenció d'aquesta tarda, molt breu, és per donar a conèixer que des d'Acció tenim un equip especialitzat en l'àmbit de la indústria 4.0. Nosaltres portem treballant ja activament des de 2019, quan es va llançar el programa Proacció 4.0, per accelerar la digitalització de les empreses catalanes i, sobretot, l'adopció de tecnologies avançades com a factor fonamental per millorar la vostra competitivitat. Com treballem nosaltres per tal d'accelerar aquesta adopció de tecnologia? Doncs, per una banda, amb línies pròpies, com els cupons que citava el Xavier i dels quals sóc conscient que molts de vosaltres en sou beneficiaris o coneixeu. Línies també per part de la Direcció General d'Indústria o altres organismes pels quals assessorem i, en concret, amb les Next Generation, en col·laboració amb el nostre equip de l'oficina Next Generation d'Acció. Treballem molt properament a les empreses per ajudar-vos a estructurar projectes d'adopció de tecnologies 4.0, quina és la línia que us pot encaixar millor, quina és la tecnologia que us pot encaixar millor d'acord amb el punt de maduresa en què us trobeu com a empresa i depenent dels projectes que teniu a curt, mig i llarg plaç. I jo us animo aquí a que ens contacteu si voleu que treballem una mica aquesta cartera de projectes per tal d'estructurar-los i anar-los preparant per les futures convocatòries, tant Next Generation com Acció com Ministeri. També treballem molt activament tot el que és l'ecosistema de proveïdors a Catalunya i quan cal també a nivell internacional i us facilitem o us acostem a aquests proveïdors que us poden ajudar millor acompanyant el procés, tant com a implantar la tecnologia. Organitzem diverses sessions de coneixement, connectem amb ecosistema local i europeu, també allà on cal, i facilitem, per exemple, el dur a terme proves de concepte o tenir validació per part d'experts abans d'haver d'engegar un projecte o un procés de transformació. Per tant, us animo, a aquells que vulgueu un acompanyament especialitzat en l'àmbit 4.0, que ens contacteu a l'adreça que us posarem en el chat de la sessió i que puguem treballar conjuntament aquests projectes, també amb els nostres companys de l'oficina Next Generation. Voldria aprofitar també aquesta intervenció per convidar-vos a una de les activitats també que recolzem i promocionem, com és la Fira Advanced Factories. L'Advanced Factories tindrà lloc a Barcelona entre el 18 i el 20 d'abril. Creix respecte a l'any passat i és la fira de referència del que és indústria 4.0 a l'estat espanyol. Crec que és una molt bona oportunitat per les empreses que esteu aquí, empreses industrials que esteu buscant incorporar tecnologia i digitalitzar-vos, perquè allà podreu connectar amb molts dels proveïdors que us permetran tirar endavant aquests projectes. I també us convidem a les sessions que organitzem des d'Acció. Des d'Acció estarem amb un estant específic centrat en el que és innovació oberta i posarem a la vostra disposició diferents activitats. Una d'elles serà que pugueu validar amb experts tecnològics si teniu idees innovadores, de dir, jo penso que aquesta tecnologia em pot ajudar a tirar endavant o a millorar aquest procés o aquest producte. Us facilitem que pugueu tenir reunions individuals d'uns 20 minuts per validar aquests primers dubtes o aquestes primeres inquietuds sobre l'ús de la tecnologia en el vostre producte o procés. També tindrem activitats per conèixer startups innovadores europees en tecnologies avançades, que això ho fem en col·laboració amb l'EIT Manufacturing el tercer dia. I també tindrem corporacions catalanes que porten reptes d'innovació al voltant de la manufactura avançada i que estan buscant solucions i proveïdors que els hi puguin acostar i facilitar la implantació o el desenvolupament d'aquestes tecnologies.
Us posarem també la informació al xat perquè, en cas que vulgueu, ens acompanyeu a l'Advanced Factories per tal d'avançar un pas més en el que és aquest procés d'identificació, adopció i aplicació de tecnologies digitals avançades. No em vull allargar més perquè avui la protagonista és la meva companya Cintia Vilafanya, de l'Oficina Next Generation, que ella us explicarà avui les convocatòries IDI i Activa Financiación. Esperem que això sigui l'inici d'un procés que us permeti materialitzar projectes i implantar tecnologia, que això és pel qual estem tots treballant plegats en la identificació d'aquestes convocatòries i en l'acompanyament de les empreses. I, per tant, sense més, restem a la vostra disposició doncs, per acompanyar-vos en aquest procés. I ja passo la paraula a la Cintia Vilafanya, que és la líder de l'oficina Next Generation d'Acció. Gràcies a tots i molt bona tarda. Hola, bona tarda. Soc la Cintia Vilafanya, líder d'equip de l'oficina Next Generation. I avui us presentarem aquestes dues línies d'ajut que van dirigides a la indústria. Per tant, compartiré pantalla. Vale. Que són les dues línies d'ajut Next Generation més importants de l'any que van dirigides a la indústria manufacturera. L'objectiu és que sigui una sessió molt pràctica en la que aprofundirem sobre aquells aspectes concrets que hem detectat que poden marcar la diferència a l'hora de presentar-se en aquestes dues línies. Les presentem juntes perquè són les dues convocatòries del MincoTour que comparteixen algunes característiques i que també des del MincoTour es presenten a l'hora i comparteixen, no del tot, però tenen un calendari molt semblant. Primer parlarem d'Activa Financiación, Indústria Connectada 4.0, que són els ajuts a la digitalització de la indústria, les seves característiques generals i alguns casos pràctics. Després d'IDI, Plans d'Innovació i Sostenibilitat en la Indústria Manufacturera, les característiques generals i casos pràctics, alguns aspectes comuns a les dues i també en els dos casos parlarem de bones pràctiques relacionades amb la tramitació i la presentació. Finalment, tindrem una taula rodona amb tres empreses, Tecniatest, Tirgi i Formació i Treball, que han sigut guanyadores d'aquestes empreses i que jo crec que és una manera doncs, molt més agradable i molt més assequible d'entendre la tipologia de projectes. Activa Financiació en Indústria Connectada 4.0. Sabem pel Ministeri que el pressupost del 2023 serà molt semblant al de l'any passat. Estarà al voltant dels 140 milions d'euros i obrirà cap a l'abril. Igual que l'any passat, tindrà una part que anirà cap a préstec i una altra part que anirà cap a subvenció. Llavors, les prioritats temàtiques d'aquesta ajuda estan totes relacionades amb el que diem Indústria 4.0 i és molt important enquadrar-se en alguna d'aquelles, que ja és interconnexió de la cadena de valor, tractament avançat de dades, solucions d'intel·ligència artificial, simulació industrial, disseny i fabricació additiva, realitat augmentada, realitat virtual, visió artificial, robòtica, sensòrica. I, transversalment, la tipologia de projectes depèn del nivell d'implementació del projecte. Llavors, si estem en un primer estadi, estaríem en un projecte de recerca industrial. Si arribem a fer un prototip, seria de desenvolupament experimental. I les dues línies que nosaltres creiem que són en la que la majoria de projectes es presenten són les d'innovació, que ja estem parlant d'un tema d'implementació de tecnologies, ja sigui en matèria d'organització i en matèria de processos. Ara parlarem de les línies, però la línia que va només per petites empreses també té una línia de projectes de validació preliminar. Bones pràctiques. Hem analitzat totes aquelles empreses que han sigut, aquells projectes que han sigut rebutjats. Llavors, el projecte s'ha d'enquadrar dins d'alguna de les prioritats temàtiques i s'ha d'encabir dins d'una tipologia de projectes. Si teniu un projecte que té una temàtica, té més una temàtica o té més una tipologia de projecte, es poden presentar diferents sol·licituds per empreses, però és molt important no barrejar
diferents prioritats o diferents tipologies en una mateixa sol·licitud, perquè molts de les sol·licituds rebutjades van ser per aquesta raó. Des d'Acció fem una fitxa resum, del que aquí us deixaré el link. La presentació la tindreu penjada en el mateix link de l'acte a l'agenda d'Acció, on podeu veure el resum. Activa Financiació té dues línies. Una dirigida a pimes, sobretot a petites empreses, i una dirigida a grandes implementacions. Activa Pime té com a reglament el reglament de mínimis. Això vol dir que només es poden demanar en aquesta tipologia d'ajuts, tots els ajuts que estiguin encabits dins del reglament de mínimis, o sigui, si heu demanat alguns altres, per exemple, a vegades un ICO, màxim es poden demanar 200.000 euros en 3 anys fiscals. En aquesta només és per pimes, segons sempre la definició de la Unió Europea. El pressupost màxim en aquest cas està limitat a 400.000 euros i no té el que es diu l'efecte incentivador dels Next Generation, que vol dir que els projectes poden estar ja començats. En aquest cas, les despeses finançables són els aparells i equips de producció, hardware, col·laboracions externes, amortització d'equips i lloguer d'equipaments. També està la línia de grandes implementacions. Aquesta es regeix pel Reglament General d'Exempció per Categories i la intensitat depèn de la tipologia del projecte. També va per pimes, o sigui, que sigui grandes implementacions no vol dir que no vagi per pimes. Les pimes també hi poden participar, però també obre la porta a grans empreses i grans projectes. El pressupost, en aquest cas, limita el mínim, que són 100.000 euros, i sí que té efecte incentivador. Per tant, no es pot presentar cap projecte que ja estigui començat. El projecte ha de començar a partir de la data de sol·licitud de l'ajut. Aquí es financien les despeses de personal, l'amortització d'instrumental i material inventariable i despeses de recerca contractual, tècnica i patent. Bones pràctiques que hem identificat. Ajustar el pressupost del projecte al pressupost finançable. Què vol dir això? Quan en la majoria d'ajuts, quan tu presentes un projecte, per exemple, d'un milió d'euros, si l'ajut que et donen és de 800.000, igualment s'han de justificar sempre el milió sencer d'euros. Llavors, recomanem ajustar el pressupost finançable al pressupost del projecte. Vale? Estructurar el pressupost segons les limitacions establertes. En aquest cas, per exemple, les despeses d'amortització d'instrumental i material no poden superar el màxim del 60%. A vegades és un puzzle difícil de quadrar entre les diferents intensitats i les diferents estructures, però bueno, per això també, per exemple, us podem ajudar. I, sobretot, revisar el simulador financer. El Mincotur ha posat a l'abast de les empreses un simulador financer. Faré clic a veure què passa, en el qual s'han de posar unes dades bàsiques de l'empresa, com és el balanç de situació i la cuenta de resultados, ¿vale? Són les dades de l'any anterior que quadren amb el registre mercantil, etc. I es fa una primera avaluació de la viabilitat econòmica. Molts dels projectes rebutjats eren perquè no complien aquesta primera puntuació. Val? Llavors, una de les primeres coses que es pot fer és mirar de posar les dades econòmiques en aquest simulador i mirar quina puntuació s'obté i quin és el resultat de l'avaluació. Val? I també dona alguns els típics ratis d'endeutament, etc. Val? I creiem que això pot ser molt útil per començar a avaluar si us presenteu o no. Llavors, aquest simulador financiero és igual tant per Activa Financiació com per IDI. La intensitat total. Màxim es pot finançar el 80% del pressupost finançable amb una combinació de subvenció a fons perdut més préstec. Llavors, en el cas d'Activa Pime, el màxim subvencionable en format de subvenció és del 50%. En el cas d'Activa Grandes Implementaciones, una empresa petita pot arribar al 50%, una empresa mitjana al 20% i una empresa gran al 5%.
i complementats amb un préstec es pot arribar al 80%. El préstec té unes condicions realment molt avantatjoses. En el cas d'Activa Pymes, a 5 anys, amb 2 de carència, amb 0 interessos. I en el cas de grans implementacions, 10 anys, 3 de carència i 0 interessos. Això sí, s'ha de mirar que el pressupost total no superi els límits, que el que diuen el risc vivo acumulado, que és que ha de ser menor de 5 cops els fons propis i menor de la xifra de negocis mitjana dels últims 2 anys. Va, anem a dades de concessió d'aquest ajut. Vale? Això és informació pública extreta del portal d'ajudes del Mincotur, vale? Amb els noms de projectes. És possible, em sembla que hi havia alguna companya de Pal Robotics, per exemple, que estava per aquí. Llavors, Coltech Manufacturing, què s'ha presentat? O sigui, aquí podem veure diverses coses i jo crec que és un exercici que val la pena fer, que és revisar les convocatòries, les concessions de resolució anteriors per entendre la tipologia de projectes. Vale? Diseño e implementación de un sistema bidireccional de control de proceso de estampación y toma de decisiones inteligente, un proceso de innovación. Amb un CNAE de fabricació i podem veure que el pressupost total finançable és de 186.000 euros, del qual arriba la intensitat al 80%, la meitat en subvenció i la meitat en préstec. En el cas de tècnic, és un projecte molt més petit, amb un finançable de 121.000 euros i estem veient que és la instal·lació d'una plataforma de gestió integral i d'interconnexió mediante software Odoo, que aquesta és una de les grans preguntes, és un ERP, però sempre dirigit a la millora de la producció, ¿vale? No tant de la part comercial ni de la part de gestió. Sempre que parlem de transformació en aquestes dues convocatòries, pensem que l'objectiu és anar cap a una indústria 4.0. Per tant, un ERP entra sempre quan estigui justificat d'aquesta manera. ¿Vale? Especialitats Pirineu, robotització del procés de remojo i col·locació d'embutidos. Aquí és molt clar el que fa, la magnitud del projecte és molt més gran, la intensitat de les subvencions del 20% i arriba al 80% amb el préstec. I Pal Robotics, que l'hem triat perquè és un cas excepcional, és un projecte molt gran de 2 milions d'euros que han aconseguit un 25%, bueno, aproximadament un 20, no sé quan és exactament, de subvenció, no van demanar préstec i atenció que aquest no és un CNAE industrial, ¿vale? D'això en parlarem, però el CNAE que es demana, ja arribarem, és el CNAE de l'activitat. En aquest cas, ells tenen aquest CNAE que és d'investigació, desenvolupament experimental i ciències naturals, però fabriquen robots. Llavors, sé perquè m'ho van explicar que això, el Tiago Industrial, és un pilot d'un robot, per tant, era un projecte de disseny experimental i que se surt una mica de la norma. Per tant, aquí estem veient projectes de 121.000 euros a projectes de 2 milions d'euros. En activa financiació, el mínim de projecte que hem vist és de 15.000 euros, o sigui, realment un petit, de 50.000 euros, i arriben a projectes, pues, això, de 3 milions d'euros i hem vist projectes de 8 milions d'euros. Ho dic per intentar exemplificar l'abast d'aquest ajut. Manufactura Sant Andreu. ¿Vale? En aquest cas, el projecte de Digital Customer Journey, plataforma d'interconnexió de la cadena de valor, també estem parlant d'un ERP, però sí amb un element de bessons digitals, per tant, clarament, indústria 4.0. El 2021 s'havien de demanar subvenció i préstec, per tant, moltes empreses es van veure obligades a demanar un euro de préstec. I, bueno, estem veient també un exemple d'un ajut molt petit. Additiu Santa Maria, digitalització de l'avançada del procés de productiu. Aquest és interessant perquè un altre cop el CNAE no és un CNAE industrial, és un CNAE d'indústria primària, ¿vale? Però dins del seu procés sí que hi havia una part de procés productiu. ¿Vale? Això sempre en podem parlar, en podem explicar i revisar de què estem parlant. Robotització, un projecte de 155.000 euros, només amb 38.000 de subvenció i manufactures local, que jo el que volia posar aquí era com uns exemples que mostressin diferents tipologies de projectes perquè tothom
pugui veure, pugui sentir-se identificat i veure que no només estem parlant de robots o de fotònica, sinó també de la digitalització del procés en general. IDI. Aquest ajut són les línies d'ajuts a plans d'innovació i sostenibilitat en l'àmbit de la indústria manufacturera i comparteix algunes característiques, però té un objectiu totalment distint. Llavors, el pressupost també serà similar al de l'any passat, 150 milions d'euros, i serà una part en préstec i una altra part en subvenció. Aquest any, com a novetat, sabem que com aquesta línia triomfa molt més que la d'activa financiació, hi haurà la possibilitat de passar pressupost d'una cap a l'altra. Però bueno, el nostre objectiu és que la majoria d'empreses que tinguin processos de transformació industrial es presentin activa financiació i això no sigui necessari. Les prioritats temàtiques. Economia circular i ecoinnovació. Descarbonització i eficiència energètica. Noves fonts d'energia i reducció d'emissions. Materials i productes avançats. Innovació en processos de qualitat i de seguretat, innovació del procés productiu derivats dels materials i productes avançats. I aquí hi ha dues línies diferenciades molt clares. Una que va per innovació en sostenibilitat i eficiència energètica, i aquí estem parlant d'inversions, vale? Inversions en equipament, està una mica limitat, però permet la inversió en equipament. I el segon és de recerca industrial, desenvolupament experimental i innovació en organització i processos. Bones pràctiques, i a l'igual que en activa financiació, que el projecte s'enquadri dins d'una única línia d'actuació. Cada entitat pot presentar més d'una sol·licitud amb un projecte autònom cadascuna, vale? I el projecte ha de representar una millora en el nivell de protecció del medi ambient o de l'eficiència energètica. Aquí estem parlant d'optimitzar recursos. Per exemple, hi ha un projecte, bueno, ara en parlarem, d'estalvi d'aigua. Ho dic específicament, i d'estalvi de qualsevol material, perquè en altres convocatòries d'economia circular que trobem, doncs parlem de coses molt específiques i l'aigua normalment no entra. Llavors, aquí qualsevol estalvi de matèries primeres, sigui la que sigui, o de recursos en general, entraria, així com tota la part de transformació energètica. D'igual manera, us deixo aquí la fitxa resum que tenim. En aquest cas, les despeses finançables es diferencien segons les línies, si és la línia de recerca industrial, bueno, la línia IDI que diuen, o la de sostenibilitat, vale? En la línia IDI es financia despeses de personal, s'entén que s'està intentant fer un procés intern, instrumental i material inventariable, màxim fins al 60% del pressupost financiable, recerca contractual, coneixement i patents adquirides. La línia de sostenibilitat financia aparells i equips de producció, una inversió separada o la diferència, això entrarem en què és, edificis, edificació i instal·lacions, fins al 20% del pressupost, actius immaterials i col·laboracions externes. Preguntes, poden instal·lar plaques fotovoltaiques? Sí, però només pot arribar fins al 20% perquè s'han d'encabir dins un projecte d'eficiència energètica. No és un ajut per instal·lació de fonts d'energia, és un ajut per projectes. Llavors, si aquest projecte inclou el fet de fer una inversió, doncs això està permès, però pot arribar només al 20% del pressupost. Vale? Llavors, ajustar els projectes a les despeses finançables, igual que l'anterior. En la línia de sostenibilitat i eficiència energètica, cal presentar una inversió similar de referència. Si has de fer una inversió, què vol dir? Tu tens una maquinària que has de canviar i podries comprar una igual o una que és molt més eficient i molt més sostenible. Llavors, segons ens comenten, s'ha de posar això justificat de la millor manera possible. S'ha de presentar una oferta en la qual tu dius, bueno, pues si compro una màquina que costa 1 milió d'euros, que és supereficient, i en canvi si poso una altra que no és tan eficient i la diferència és de 500.000 d'euros, el que paguen és la diferència entre una i l'altra. Al igual que en activa financiació, recomanem molt, molt, molt encarecidament revisar el simulador financer per mirar primer que el criteri de viabilitat econòmica estigui superat i a partir d'aquí doncs, plantejar-se el projecte.
En aquest cas, el projecte mínim és de 100.000 euros. Al igual que l'anterior, el màxim a finançar és 80%. La subvenció depèn de la tipologia de projecte. L'empresa petita sempre és 50% màxim, empresa mitjana 20% i les empreses grans, depenent de la tipologia del projecte, pot arribar al 10% en projectes de recerca industrial o desenvolupament experimental o 5% en el cas de projectes d'innovació en matèria d'organització i processos. El préstec té les mateixes característiques que el cas de grandes implementacions, 10 anys, 3 de carència, 0 interessos, i revisar els límits màxims que es poden demanar. Exemples. Alier. Valorització de los lodos del procés productiu de Alier mediante digestió anaeròbica. Estem parlant de producció de biogàs. Vale, aquí no ho sé exactament què hi ha darrere, però intueixo que potser és IDI. Vale? No és una implementació, sinó que és un estudi previ. És un projecte molt gran, de 4 milions d'euros, subvenció un 10% i en préstec la diferència. Lázaro Moya, implementació de noves tecnologies en el procés d'injecció per aconseguir un procés més eficient energèticament. Aquí clarament és eficiència energètica. 500.000 euros de projecte, dels quals es subvencionen, no sé si pràcticament el 80%, però la meitat en subvenció i la meitat en préstec. Robalma, que jo crec que hi havia algú de Robalma per aquí. Projecte de mejora de la sostenibilitat i eficiència energètica de les instal·lacions del processador d'acero d'herramientes hacia la transició ecològica. Un projecte de 1.800.000, del qual la meitat en subvenció i la meitat en préstec. Aquí és important senyalar, bueno, que vaig triar Robalma perquè el seu CNAE principal és de comerç. Això vol dir que la seva principal activitat segurament és la distribució, però això no vol dir que no tingui un procés de manufactura entremig. Llavors, tornem, el CNAE del projecte és el CNAE de l'activitat que s'està demanant. Per tant, sí que tenen unes instal·lacions del processador d'acero, i en aquell processador d'acero, llavors, es fa una transformació. I per aquella transformació és per la qual s'està demanant aquest ajut, més enllà de que, jo què sé, la seva principal font d'ingressos sigui la distribució. I la Farga, Your Copper Solutions, que també em sembla que hi havia algun per aquí, bueno, pues és una implementació d'un pla d'innovació i sostenibilitat per a la mejora de l'eficiència energètica i la protecció ambiental del procés de fundició de reciclables de chatarra i cobre. 2 milions d'euros, una quarta part en subvenció. Vale? Aquí tenim 4 exemples més. Projecte per a la circularitat de residus de formigó i preparació per a la seva reutilització com àrids reciclats. Estem parlant d'economia circular, amb un projecte de 249.000 euros i 124.000 la meitat en subvenció. Una empresa de Lleida, que també volíem ressaltar que hem tingut empreses de tot el territori, 600.000 euros, amb una part més petita en subvenció i una part més gran en préstec. El Plan de Sostenibilitat i Innovació de Múnich, amb un projecte de 154.000, aquí un projecte de 105.000 euros. Vale? I podem veure que aquest és d'eficiència energètica i aquest va per ecoinnovació. És molt àmplia. A IDI sol tenir més acceptació que no pas activa financiació. Vale? Per això intentem també ressaltar les diferències entre una i l'altra per veure en quina s'enquadra el projecte. Aspectes comuns. L'escenari de l'activitat. Prioritàriament, els CNAEs manufactureros, que són del 10 al 32, però amb excepcions, que tots són serveis relacionats amb la indústria. Vale? Llavors, aquestes estrelles vol dir amb excepcions, però estem parlant de serveis a la indústria, estem parlant de reparació de béns industrials, estem parlant de tractament de residus i, bueno, com havíem vist en el cas de Pal Robotics, també a vegades de recerca i d'investigació. El termini d'execució dels projectes sempre és de 2 anys des de la data de resolució de la concessió. Experiència de l'empresa. El projecte s'ha de demanar per algun procés del qual es tingui experiència demostrable
de 3 anys. ¿Vale? Llavors, no és per un nou procés, no és per una instal·lació d'una... Sí, pot ser per una instal·lació d'una nova línia, però ha de ser d'una nova línia d'una cosa que ja estàvem fent, perquè el que estem intentant justificar és que estem transformant. ¿Vale? Llavors, sí que pot ser una cosa nova, però sempre i quan sigui sobre una activitat de la qual tenim 3 anys d'experiència, perquè es demanen 3 anys d'experiència del personal i 3 anys de l'empresa. El DNSH, Do Not Significant Harm, el principi de no fer cap perjudici al medi ambient, es demana un informe de valoració per una entitat acreditada per l'ENAC. Vale? Si estem parlant d'informes d'activitats de recerca i desenvolupament, es demana l'informe de qualificació d'activitats i tenir en compte que les garanties, encara que no he posat aquí les dades perquè sembla que milloraran una miqueta, es demanen unes garanties altes. Llavors, estem a l'espera de que es publiquin les noves bases i veure quines són les modificacions respecte a l'any passat. Llavors, atenció als terminis. La finestra d'obertura és de 3 setmanes, 1 mes. Llavors, revisem les convocatòries anteriors per poder avançar-nos. En aquest cas, el calendari previst a grans trets, que tampoc l'he volgut posar aquí perquè és molt temptatiu, però s'obrirà primer activa financiació i després IDI entre abril i maig. Cap a l'agost es resoldrà provisionalment, primer una, després l'altra. Cap a octubre es demanaran els papers com les garanties i cap al desembre seria el pagament. Aquest seria així com a grans trets el calendari que s'espera. Llavors, això, s'ha de tenir 3 anys d'experiència industrial en el procés de manufactura subjecte a transformació, atenció a la nova llei de morositat, vale? Que aquí no entrarem, però és un tema. Revisem les resolucions de concessió dels anys anteriors, perquè això dona moltes pistes. Una altra cosa que recomanem molt amb aquesta i amb altres subvencions és elaborar el projecte en funció dels criteris de valoració, o sigui, el projecte, independentment de que ja el tinguem, si l'hem de presentar a diferents finançadors, s'han d'enquadrar amb els objectius d'aquell ajut. Llavors, depenent de quin ajut es presentin, alinear els objectius del nostre projecte amb els objectius de la subvenció, mirar la documentació de les convocatòries anteriors i, finalment, clar que sí, demanar, sol·licitar assessorament. O sigui, nosaltres des de l'oficina Next Generation tenim aquest servei d'assessorament personalitzat, tenim un equip de persones que coneixem molt aquests ajuts i també dir-vos que el Mincotur té un servei personalitzat d'ajut en el qual s'ha d'entrar amb clave, amb certificat digital, has de posar 4 dades del teu projecte, ¿vale? I a partir d'aquí fan trucades i resolen mails. ¿Vale? Llavors, això és tot. I ara donarem pas a que vinguin les 3 empreses que ens acompanyen. Vale. Hola, què tal? Bona tarda, Josep. Bona tarda, Tupac. Bona tarda, Lluís. Bona tarda. Moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Primer de res, m'agradaria que us presenteu i que ens expliqueu, que us presenteu vosaltres, presenteu una mica la vostra empresa en un minut, perquè tenim poc temps, i que expliqueu el projecte que vau presentar i a quina convocatòria va guanyar. Si voleu, dic Josep, per exemple. Hola, ja, sóc el Josep, sóc cofundador i gerent de Teniatès. Nosaltres som un fabricant de maquinària de béns equip per al sector automoció. L'empresa té 5 anys, estem aquí a Manresa i estem en filial pròpia a Mèxic. Vam néixer fa 5 anys una empresa petita, avui ja som mitjana. Nosaltres vam presentar-nos a 2 convocatòries que vam guanyar, d'activa financiació de grans implementacions. Una va ser la del 2021 i és un projecte de monitorització de maquinària de muntatge. Vale? I l'altre va ser un projecte que l'any passat que va ser de digitalització de processos interns. Vale. Gràcies, Lluís.
Hola, bona tarda. Soc Lluís Perxats, soc el responsable d'Economia Circular de Tirgi, que és una empresa que es dedica a la gestió de residus i també es té una part, és un centre especial de treball amb 86 persones amb discapacitat que treballen amb les nostres plantes, plantes que tenim a Barcelona i a Girona. I el nostre projecte era que nosaltres tenim un petit problema, que per la nostra activitat teníem moltes dificultats en trobar un ERP en el mercat que pogués fer el que nosaltres volíem. Aleshores, el que vam optar va ser per desenvolupar-la i presentar aquest projecte a l'ajuda d'aquesta d'Activa Pymes. Aleshores, es van presentar per la part de processos i se la van concedir. Gràcies, Lluís. I Tupac Barahona, de Formació i Treball. Hola, bona tarda a tothom. Soc el Tupac Barahona, treballo a gestió de subvencions de Formació i Treball, que som un grup d'empreses dedicades a la inserció laboral de persones en risc d'exclusió. Per donar oportunitat a aquestes persones, tenim activitats econòmiques relacionades amb l'economia circular, en particular en el sector de la valorització del tèxtil, de roba de segona mà, i és aquí on vam presentar el projecte a través de l'empresa Roba Amiga, empresa d'inserció. Ens vam presentar a la línia, bueno, a la convocatòria de plans d'innovació, a la línia IDI, dins de la tipologia d'innovació en matèria de processos i dins de la prioritat temàtica d'economia circular i innovació. Bàsicament, el projecte el que volia era una transformació del procés de valorització de la roba de segona mà, des de la seva recollida, passant per la seva selecció i classificació, fins a la seva comercialització, introduint alguns aspectes, bueno, la necessitat primordial era que detectàvem que hi havia un gran increment en la quantitat de roba que havíem de processar i, sobretot, la necessitat d'aprofitar millor algunes categories com la categoria que no és reutilitzable, la categoria de reciclatge que pot anar a fibra per ser reintroduïda en la indústria tèxtil com a fibra reciclada. Detectem un increment d'aquesta demanda. Llavors, algunes de les innovacions que proposava el projecte eren, per exemple, tot el tema d'introducció de sensors volumètrics en els contenidors de recollida per detectar el nivell d'emplenament dels contenidors i així poder optimitzar les rutes de recollida, no? Fer més eficient el tema de la recollida. També a nivell de planta, poder redissenyar el procés dins de la planta de tria de la roba. I també, per el que us explicava de la categoria de reciclatge, introduir la tecnologia NIR, que es basa és un escàner que pot detectar la composició de les fibres per color i per composició amb bastanta precisió. I això és molt important de cara al proveïment després d'aquesta fibra reciclada cap a la indústria tèxtil. És bàsicament el projecte. D'acord. Jo us volia preguntar bueno, la vostra experiència amb la presentació de la subvenció. Si ho vau fer amb una consultora, si ho vau fer sols i una miqueta quin grau de dificultat vau trobar o si ja teníeu experiència amb altres ajuts. Altres, ja havíem presentat altres ajuts i amb èxit, amb Sereti sobretot. Ens vam recolzar amb una consultora i realment jo ho recomanaria. La veritat, òbviament té un cost, ningú treballa gratis, però crec que és la diferència de, a vegades, de guanyar o perdre. L'empresa crec que ha de tenir molt clar què vol fer dins del seu pla estratègic, tenir internament què vol fer com a projecte, però és veritat que la consultora pot apoyar, pues, presentar-ho més en el format que demana l'administració, a vegades no és fàcil, i també pot ajudar després en el seguiment posterior del projecte, ¿vale? De presentar, pues, tots els informes en temps i forma. Nosaltres també, per tipologia d'empresa, també presentem bastantes ajudes, presentem bastantes sol·licituds d'ajuda a diferents administracions. Aleshores, bueno, el que ens ha passat és que vam aprofitar que també jo tenia una experiència en aquest ram de presentació d'ajudes així de més de 25 anys. Aleshores, el que hem fet ha sigut internalitzar ja la meva figura i també formar gent a dins de la casa per poder ja treballar i des de dins i ser més eficient. Però si no tens una figura així o no tens molta, que no demanes molts ajuts, també jo aconsellaria sempre tirar de consultoria en aquest aspecte, encara que tingui un cost, perquè, com deia en Josep, els resultats solen ser molt més
molt millors. D'acord. Sí, en el nostre cas, nosaltres també ho vam fer internament perquè tenim un equip de gestió de subvencions que presentem bastantes convocatòries. El que sí és que va requerir bastanta feina i bastant diàleg amb l'equip tècnic de tèxtil. I llavors, això sigui que es faci per consultoria o sigui que es faci internament, sí que aquest diàleg és molt important, no? Perquè és un projecte molt extens, molt detallat, s'han de definir molt bé els objectius perquè encaixin en els criteris de valoració, com deies, s'han de definir uns paquets de treball molt detallats. Llavors, no és un projecte que es pugui fer en 15 dies, no? És un projecte que requereix uns mesos de treball. Jo crec que com a mínim 2-3 mesos de treball previ es necessiten. O sigui que si el calendari ja és proper, diguem que ja hauríem d'estar començant a treballar en definir el que volem i anar aterrant tots els paquets de treball. Nosaltres, pues això, podem dir que l'opció de consultoria pot ser interessant, però sempre hi ha una feina interna molt important. O sigui, sí que es faci externament o internament. Perquè, Josep, vosaltres que vau demanar una bona ajuda amb una consultoria, entenc que igualment es necessita un diàleg de la part de tècnica, o era una consultoria tècnica que us ho podia redactar tot, no? Perquè la consultoria pot gestionar grans parts, però després hi ha una part de projecte que implica una feina interna igualment, no? Sí, òbviament. Això és intern i és una feina prèvia que s'ha de fer. En el cas de l'empresa, doncs, ho porto més aviat jo, amb ajuda de l'equip. I això és una feina que, òbviament, interna. La consultora pot ajudar, pot assessorar una mica, però això és una feina interna. I també, com comenta el Tompac, és una feina, crec, que s'ha d'haver fet abans. I, per exemple, si properament hi ha d'haver convocatòries, doncs les empreses que tinguin clar en el seu pla estratègic que volen fer, doncs s'haurien de començar a mirar pel simulador, aquest financer, tenir la memòria interna o què vol fer en el projecte, i a partir d'aquí és a la que s'obre la convocatòria, doncs en aquests dies acabar de perfilar com encaixa el projecte intern amb la forma que s'ha presentat amb l'administració. Vale, vosaltres ja teníeu el projecte preparat abans de que sortís, o sigui, de saber que aquesta convocatòria existia. Sí, no. Sí que teníem idea del que volíem fer, però la veritat, la primera va ser a l'agost, ens va agafar una mica de sorpresa. Teníem molt clar què volíem fer i llavors potser per això ho vam poder presentar amb temps. Amb la segona, sí, ho teníem més clar, havíem treballat abans i llavors va ser molt més fàcil. És més o menys el que ens va passar a nosaltres també amb la primera convocatòria que ens va enganxar amb la nocturnitat, la UCI i predeterminació a la segona setmana d'agost de l'any 21, ens vam poder presentar perquè teníem molt clar també ja el nostre projecte, és a dir, era un projecte que estava avançat. Per sort, no havien començat a fer la inversió forta, encara que aquí no hi havia l'efecte incentivador, que és algo que s'ha de tenir molt en compte, amb molt de compte amb el tema de la manufacturera, de l'altra convocatòria que parlaves. I també el tenir un projecte molt clar t'ajuda molt en el moment en què treballes des de la plataforma del Ministeri, perquè és una plataforma que et va guiant i et va fent preguntes moltes vegades. Aleshores, si no tens molt clar el projecte teu, els teus objectius, en quina línia treballes, és després difícil de que te'l puguin arribar a provar. Vale. El nivell de documentació que vau haver de presentar comparat amb altres, bueno, sobretot el Lluís Tupac, que teniu més experiència, bueno, Josep també, que té bastant experiència amb ajuts públics, però què tal? Jo sempre comparo, com dic, entre l'administració catalana i la madrilenya i l'estatal, per dir-ho d'una manera, és la diferència que hi ha entre el nivell documental, és a dir, a nivell Generalitat i els ens de la Generalitat es demanen menys documentació, diguéssim, de l'empresa. A nivell estatal te demanen moltíssim, des d'impost de societats, de tres exercicis, temes de mínimis, fins i tot garanties, has d'anar fins i tot a pàgines per el tema de qualitat. Bueno, et demanen, però moltíssima documentació. I és el que deies tu, està molt bé per intentar agafar les ordres anteriors, perquè més o menys podrà haver-hi alguna variació, però tota la documentació ja la podràs tenir preparada
abans de començar. I si no, pots tenir llavors problemes perquè, com dius tu, són períodes molt curts d'obertura de finestra. Sí, jo comentaria que, com diu el Lluís, el volum de documentació és bastant important, està com a nivell d'un projecte europeu, no? A nivell de tots els papers que s'han de presentar. També fins i tot en el moment de l'atorgament hi ha el requeriment de la Constitució de Garanties, que això bueno, s'ha de tenir en compte, no? Perquè és una Constitució de Garantia en efectiu, que s'ha de fer en un termini molt curt. I també el tema del Do Not Harm, que comentaves, Cíntia, això ho ha de fer una empresa acreditada. I aquí nosaltres, la veritat és que sí, ens vam haver d'afanyar bastant per poder arribar a temps, perquè en el moment hi ha com una resolució prèvia abans de l'otorgament definitiu i en aquest període et demanen aquesta certificació. Nosaltres ens vam haver d'afanyar bastant per poder, doncs això, parlar amb l'empresa certificadora i que pogués emetre aquest certificat. Vale, a nivell de garanties, Josep, Lluís, avals, etc., què tal va anar? No, perdona, Lluís. No, requereix, és pagament anticipat, bueno, cobrament anticipat, per tal requereix aval. En el nostre cas, la quantitat tampoc era excessivament elevada, doncs ho vam demanar i a l'entitat una mica de temps i ho vam tenir i ja està. Però és veritat que també com tot, jo crec que val la pena haver preparat documentació d'empresa abans, haver preparat documentació de projecte abans i a la que es presenta, si veus que et sembla que hauria de poder de ser una empresa beneficiària, doncs també mirar el tema d'avals abans. D'acord. Vale. Doncs no sé si voldreu comentar com les bondats d'aquesta subvenció, o sigui, com us ha ajudat als vostres processos, com els ha transformat. O sigui, jo crec que sí ha significat un avanç, no?, per tots tres. En el nostre cas sí, ens ha ajudat, fins i tot et diria que ens ha donat allò, ens va donar aquella empenta final a tirar endavant el projecte, que potser ens ho haguéssim repensat d'una altra manera, però bueno, tenir-la doncs ens ha donat el peu a això i fins i tot també m'agradaria comentar que repetirem, per dir-ho d'alguna manera, perquè hem de fer ampliacions, hem de fer millores, hem de fer enllaços amb altres programes i aleshores, durant aquesta convocatòria de la propera del mes d'abril, ens hi tornarem a presentar. És a dir, vale. Lluís, vosaltres vau presentar un ERP, oi que sí? Sí, era un ERP de desenvolupament propi amb una empresa externa. Tot el projecte i tot el pressupost, gairebé el 90% era el pressupost del desenvolupament de l'ERP. I clar, ara ve tota la part de CRM i tota la part de connexió amb l'SDR de l'Agència Catalana de Residus, que és el que presentarem ara. Vale. Vale, Josep, això vosaltres també, no? O sigui, teniu dos ajuts? Sí, els dos. Un és més a nivell de producte, no? Monitorització de línies. Què hem fet? Doncs, bueno, tenim un grup de treball treballant en aquesta àrea. Vale? És un projecte també a 2 anys, l'acabarem doncs, d'aquí uns 9 mesos. I després la nostra intenció interna és continuar. Vull dir que el projecte realment ens ha fet arrencar aquesta àrea i continuarem. L'altre és a nivell de digitalització interna i també doncs, estem bueno, implementant tot o desenvolupant eines per millorar la productivitat interna. I també realment volem continuar a nivell d'empresa. A nivell d'ajuts segurament repetirem. Jo aquí què diria? Si ets una petita empresa, nosaltres quan ens vam presentar ho érem, l'intensitat d'ajut és elevada, és un 50%. De la 50% que ha de portar l'empresa, doncs també hi ha incentius fiscals. Llavors, carai, jo crec que realment val la pena. No? Són les convocatòries que, si encaixa amb el que l'empresa vol fer, que ha de ser així, valen molt la pena. Totalment. En el nostre cas, la veritat és que ens ha donat una bona empenta per la transformació de tot el procés productiu, no? I comercial, perquè bueno, justament és la intenció de la convocatòria, però diguem que toca tot el procés i necessitàvem realment introduir elements innovadors en aquest procés i la convocatòria ens ha ajudat. Tot i que hi hagi la Constitució de Garanties, però bueno, el préstec es dona en condicions bastant favorables, sense interessos,
amortització a 10 anys, amb 3 anys de carència. En el nostre cas vam tenir un 20% de subvenció i aproximadament quasi el 50% de préstec i bueno, l'aportació pròpia un 30%. O sigui que realment és una empenta que ajuda bastant. Doncs moltíssimes gràcies a tots tres, molt interessant. Ara contestarem un parell de preguntes que han quedat sense contestar, vale? I donarem per tancada la sessió. Vale? Llavors, a veure, ens pregunten l'efecte incentivador. Vale? En el cas de tant en IDI com en grandes implementacions sí que hi ha efecte incentivador. Quan no n'hi ha, haurem d'esperar a les bases de la convocatòria que digui exactament normalment, però això ho hem de mirar quan surti la convocatòria, és l'any fiscal en curs, però abans d'assegurar-ho, revisem la documentació quan surti. De qualsevol manera, totes les bases dels anys anteriors ens serveixen perquè ja s'ha avançat del Mincotur que no hi haurà grans canvis i els canvis que hi haurà serà per a millor, o sigui, facilitaran una mica el tema, per exemple, de les garanties. Vale? El mínim i el màxim d'inversió, que també m'ho pregunten per aquí, en el cas d'Activa PYME el màxim són 400.000 euros, en el cas d'Activa Implementaciones i d'IDI són mínim 100.000 euros i no hi ha un topall cap amunt, bueno, ja hem vist projectes de 40 milions d'euros, tant de bo. I que qualsevol cosa, bueno, tenim obert el servei, tindreu les nostres dades per contactar-nos al servei d'acció i així podrem ja parlar de casos més específics. Bueno, moltes gràcies a tothom per la vostra participació. Estem per ajudar-vos. I si teniu qualsevol dubte, ens podeu escriure.